Estem a motiu del Dia Internacional dels Museus. Parlarem avui d'aquestes peripècies i vicissituds, no?, de totes aquestes obres d'art que realment, com veureu avui, és a dir, cada obra d'art té una història tremenda, no? Contra més història té l'obra d'art, evidentment, més peripècies passa. Parlarem de col·leccions, però també parlarem d'obres d'art en si. Com a obra principal, no, d'aquest primer pla, d'aquesta primera plana de la conferència, poso a la Gioconda perquè començarem, com no, potser és de l'obra que ha tingut més peripècies, no? Començarem amb un tros de la vida de la Gioconda, no tot perquè no acabaríem, tenim moltes coses que explicar. Peripècies i vicissituds de les obres de les grans col·leccions. Bé, farem alguns capítols de la història de l'art. El primer capítol consisteix en el robatori de la Mona Lisa, de la Gioconda. Va ser un robatori molt sonat, va ser un robatori que va contribuir, malauradament, a la popularitat de la Gioconda, que avui en dia és una obra digna d'estudi, no?, de tot el que genera aquesta obra, no?, d'aversió, inclús, no?, els atacs que rep la Gioconda, no? Què passa amb la Gioconda, no?, que genera al voltant d'ella tot el que genera. Jo em centro només en un episodi, com he dit, però un episodi, jo crec que el més important. Veieu aquí a baix tenim a Picasso i tenim a Apollinaire, els quals són acusats del robatori de la Gioconda, que si us hi fixeu, a la paret hi ha un lloc buit que és on manca aquesta figura. No ens pertoca aquí parlar de qui era la Gioconda, però almenys, o de com va ser feta i Leonardo què va fer, però almenys saber, no?, almenys saber que el personatge encara no està totalment definit. Podria ser un amant de Julià de Mèdici, segons Vasari era Elisa del Giocondo, la dona de Francesco del Giocondo. Mona vol dir donya, senyora, no? O inclús podria ser el retrat d'una dona que ja havia fet Leonardo un altre retrat, que és Ginevra Benci. Sigui com sigui, perquè ara no parlem de teories, sinó que parlem de peripècies, no? És un retrat que mai va ser acabat i que Leonardo, que no acabava mai res, tot s'ha de dir, Leonardo és arxiconegut per aquesta vessant seva de tastaolletes i de no acabar mai els seus compromisos, se la va endur amb ell tota la vida. Això sí que ho hem de dir. És a dir, és una obra que passa per tots els llocs on Leonardo passarà i la portarà amb ell fins que es morirà. On se l'endú? Doncs bé, principalment l'acompanyarà quan Leonardo treballa a les ordres de Francesc I. D'aquí que la Gioconda no estigui a Itàlia, sinó que està a França, al Louvre. Francesc I, aquest home retratat que veiem aquí, tan culte, que va introduir el Renaixement a França, un gran col·leccionista, molt amant de les dones i dels retrats de les dones, va convidar a Leonardo a que passés els últims dies de la seva vida al seu costat. Li va oferir una pensió i van establir una forta amistat. Això per Leonardo va ser el millor que li podia passar, perquè ell tenia sempre problemes de diners, com dic, tenia 50.000 projectes al cap i ell el que volia és que li paguessin per estudiar. Era, en el fons, un investigador. Ara estaria en una universitat, no estaria pas, diguéssim, a l'espera de l'Star System dels artistes. Era sobretot un investigador.
Així que en una de les cartes que li envia el rei li diu aquí seràs lliure de somniar i de pensar. El rei vivia en aquest castell, el castell d'Amboise, a la zona de la Loira, i això que veieu pel darrere és la casa on viu Leonardo, des de la qual pot albirar el castell del seu rei i en la qual va viure fins la seva mort amb una pensió de 1.000 escuts d'or a l'any, mentre el rei l'anava a veure, el visitava i a l'inrevés, i inclús l'anomenava pare. El rei anomenava pare a Leonardo da Vinci. Des de la seva habitació podia veure aquest skyline del castell del rei i té nombrosos dibuixos Leonardo del que podia veure des de la finestra d'aquesta habitació que veieu aquí. Avui en dia el Clos Lucé, que és el nom de la casa de Leonardo, és una casa museu i es pot veure. En aquesta casa Leonardo es va endur i va morir amb 3 obres que seran cabdals. Una, la Gioconda; 2, Sant Joan Baptista, un retrat del seu nòvio, bàsicament, el seu nòvio Melzi, també un pintor i ajudant de Leonardo, per tant era normal que la volgués tenir al seu costat, i 3, la Sagrada Família, una obra de les cabdals de Leonardo da Vinci. De fet, per això, si vas en el Clos Lucé, veus la Gioconda penjada com si fos com si Leonardo hagués decorat la casa amb ella i aquí Sant Joan Baptista. No ho sabem, com Leonardo va posar aquests quadres, però el que sí que sabem és que els tenia amb ell i potser, sí, potser els penjà. Bé, anem passant més endavant d'aquesta casa amb tots els invents que hi ha fora de la casa de Leonardo da Vinci i que us recomano que visiteu, el pont que s'aixeca, per exemple, aquesta roda per elevar pesos, aquests pedalors, etc. I Leonardo mor i és aquí que la seva obra arriba finalment al Louvre, perquè el rei de França compra la Gioconda als hereus de Leonardo da Vinci. Arribem ja al Louvre i si us hi fixeu, ara us ho vaig ensenyar millor, aquí us ho he marcat amb una espècie de garrogot que he fet, on hi havia la Gioconda just al mig, a sota d'un gran quadre de Veronese. Bé, un bon dia aquesta obra va desaparèixer. Aquí veieu, per exemple, com sota del Veronese hi ha un buit. No hi és aquesta obra a sota del Veronese. És un 21 d'agost de l'any 1911 i se sap que en guàrdia va passar per allà a les 7, no la va veure, va pensar que l'havien despenjat per netejar-la i fins l'endemà ningú va donar l'alarma quan, totalment amagat, van veure el marc de la Gioconda sense la Gioconda. Evidentment, el director va ser immediatament acomiadat i la Gioconda va sortir a tots els diaris en primera plana, com podeu veure aquí. Le célèbre tableau de Léonard de Vinci, la Joconde, a disparu du musée du Louvre. Ha desaparegut, però encara més diu comment, depuis quand, on ne le sait pas. És a dir, com ha desaparegut? Des de quan? Doncs no ho sabem, ni com ni des de quan. Quin escàndol, quina manca de professionalitat per al Museu del Louvre. Il nous reste le cadre, només ens queda el marc. Apollinaire, que en efecte robava obres del Louvre i les revenia, i de fet la revenia molta gent, entre ells a Picasso. Picasso comprava petites escultures antigues que el Louvre segurament tenia d'alguna manera que es podien robar fàcilment, va ser acusat del robatori de la Gioconda. A la dreta el veieu al Bateau Lavoir, just allà on vivien molts dels cubistes, i aquí el veieu en un retrat
de la seva nòvia, Marie Laurencin, que és aquesta d'aquí, que era pintora i que va pintar a Picasso, òbviament sempre el seu gos que l'acompanya i la que llavors era la seva nòvia, la seva amant, Fernande Olivier. Bé, de fet, Picasso va haver d'anar a declarar, però ja veureu que, evidentment, al final no són ells els culpables. Aquí veieu un home que pel carrer té com un pamflet que diu "As-tu vu la Joconde? Has vist la Joconde?" amb una sèrie de postals i de més. Aquesta cançó, "As-tu vu la Joconde?", va esdevenir popular. Per tant, la Joconda, una de les grans causes per la que és tan popular, és precisament per aquest robatori que la va portar als mass media. En el fons, el que havia robat la Joconda era Vincenzo Peruggia, el qual era un treballador del Louvre, de fet era un cristaller del Louvre, va saber treure molt ràpid i molt bé la Joconda del seu marc, i es va delatar perquè temps després es va posar en contacte amb el director dels Uffizi i li va dir que ell es deia Leonardo, un tal Leonardo, que afirmava tenir la Joconda i que els volia vendre. Així que el director dels Uffizi i un marxant van ser citats a l'hotel de Florència, a un hotel de Florència, però de seguida es van posar en contacte amb la policia i la policia va detenir a Vincenzo, que el que volia era retornar la Joconda a Itàlia perquè erròniament es pensava que era Napoleó que havia portat aquesta obra en el seu gran expoli que va realitzar a tota Europa al Louvre. Podia haver estat, però no va ser el cas, sinó que va ser el rei de França que la va comprar, com us he dit abans. Aquí tenim algunes fotografies de Vincenzo ja arrestat i el director dels Uffizi mirant la seva estimada Gioconda, per tant, torna a casa, torna a França i la premsa relata el robatori ben bé com si fossin uns còmics. Vincenzo despenja el quadre, treu el dibuix del quadre, amaga el marc, enrotlla el quadre, se l'endú i tal qual surt per una porta trasera, diguéssim, i se'n va. Bé, per tant, a l'any 1913 aquesta obra torna a ser a París i torna a ser part de la col·lecció del Louvre. Són moltes les vicissituds de la Gioconda, moltíssimes, però l'última, per deixar-ho aquí i passar a un altre capítol, és la del 21 de gener del 2024, d'enguany, quan es va atacar amb menjar i com podeu veure aquí hi ha una noia de 20 i pico d'anys i una senyora d'uns 60 i pico que formaven part d'un grup que es deia Riposte Alimentaire, que eren activistes de la sostenibilitat en el que és el model alimentari. És curiós perquè aquí es van equivocar al 100%, sempre ho dic jo això, perquè si Leonardo era alguna cosa, diguéssim, dins el medi ambient, era precisament vegà, era, perdoneu, vegetarià. Ser vegetarià en aquell moment, en el segle XV, era realment ser molt modern. Per tant, realment, si parlem de medi ambient, si parlem de sostenibilitat, Leonardo precisament no era en absolut, sinó tot el contrari, un blanc adequat a tot això. Vincenzo es pensava que era aquest Napoleó que veiem aquí que havia expoliat la Gioconda. No anava errat en el sentit que els expolis de Napoleó, per tal de col·locar
a totes les obres al Museu Napoleó o Museu Universal, que després serà el Museu del Louvre, i que volia fer de París la capital d'un nou imperi, successora de Roma. Doncs per fer tot això, Napoleó va realment atracar a tota Europa. El Congrés de Viena, un cop Napoleó perd la guerra, restituirà només algunes de les obres, però són moltes les obres que figuren avui al Louvre i que venen d'aquest espoli de Napoleó. Només vull citar algunes de les obres, per exemple, que va expoliar Napoleó i que es van tornar, per exemple, al Laocoon. Aquestes obres que les he agafat, he fet una captura de pantalla, perquè m'ha interessat com estaven col·locades, per això estan en anglès, veieu que són la transfiguració, el baptisme de Crist, però m'interessa sobretot el Laocoon. El Laocoon ni més ni menys que el Laocoon, que avui en dia, com tots sabeu, està al Vaticà, perquè va ser trobat precisament en època de Juli II, a inicis del segle XVI, va ser retornat. És molt interessant aquestes justificacions polítiques, aquest ús de la política que es fa en nom de la llibertat i contra el despotisme teocràtic de la Santa Seu. Napoleó va agafar aquesta gran obra d'art que és el Laocoon. En la guerra a Espanya, nosaltres teníem alguns quadres, que són tots aquests que veieu aquí, entre ells, per exemple, el matrimoni Arnolfini, avui en dia ja no està aquí, sinó que no figura dintre del que és el Prado. Per tant, fixeu-vos-hi com es mouen les obres, o sigui, es van movent de lloc, i no sé si sabíeu que Josep Bonaparte, a l'any 1810, reuneix una comissió d'experts, de fet són 50 experts, perquè seleccionin els 50 millors quadres, no són 50 experts, sinó els 50 millors quadres per portar a París. Entre aquesta comissió hi ha Goya. Ja Francisco de Goya és un d'ells, de fet firma aquest paper que veieu aquí, en el qual diuen, a partir d'aquí es diuen quines obres han d'anar a París. Goya finalment es sortirà d'aquesta comissió, però que sapigueu que al principi forma part. Un altre capítol que interessa també obrir és el capítol de la Galeria Borghese i concretament del cardenal Scipione Borghese, aquí veiem a la meva dreta, amb la seva bulímia, com li deien, per l'art. Era un bulímic de l'art. Ell es va fer construir aquest palau, com tots sabeu, que avui en dia és visitable, i se'l va fer construir no tant per viure-hi, sinó per allotjar la seva immensa col·lecció. Una col·lecció que aconseguirà, entre d'altres mètodes, robant o mentint, com avui en dia, com ara veurem. Ell era el nebot de Pau V Borghese, d'un papa molt important que va fer bancs, va acabar al Vaticà, i el papa, que li deien el Pontífice en lloc de Pontífice, perquè feia moltes fonts, va seguir amb aquesta idea d'urbanitzar Roma i en tant que excavaven una miqueta trobaven sempre moltes obres antigues. Aquestes obres arqueològiques, en lloc de donar-les als estats vaticans a on pertanyien, perquè allà s'havien trobat, les donava impunement al seu nebot, Scipione Borghese, el cardenale nipote, d'aquí nepotisme, d'aquests cardinali nipoti que eren tan importants, sigui el Farnese com el Barberini com el Borghese, tots aquests cardinali nipoti que realment eren els que les mans dretes dels papes d'aquell moment. Pau V el trobem a la façana del Vaticà,
in honorem principis apostolus Paulos V Borghesis Romanus. És el que acaba i completa, diguéssim, el que és l'estructura, l'edifici del Vaticà. Després continuarà amb Bernini la part exterior i la decoració interior. Scipione Borghese Caffarelli, aquí veieu aquí, va ser el primer col·leccionista modern d'Europa en el sentit que va habilitar una casa expressament per la seva col·lecció i que, a més, va obrir la seva col·lecció al públic molt abans que es fessin públics als museus en algunes ocasions especials, com ara jocs, com ara festivals, etc. La seva col·lecció es situava no només a l'interior de la casa, des d'un punt de vista molt escenogràfic, que Bernini li va ajudar a col·locar, Apol·lo i Dafne col·locat en un lloc, és a dir, totes les escultures col·locades de forma molt escenogràfica, tenint en compte el que es veia per la finestra, etc., sinó que també van decorar la façana o van decorar els jardins, fantàstics jardins de la Borghese, els jardins Borghese, amb els quals Goethe anava sempre a passejar, o Angèlica Kauffmann també. Avui en dia, l'interior de la Borghese ja no té aquella disposició que tenia en el segle XVII, és normal, ha patit moltes intervencions, sobretot en el segle XVIII, i té una disposició més de museu, òbviament, perquè, a més, els Borghese es van vendre la seva col·lecció finalment a l'estat italià, perquè veieu una mica l'interior d'aquesta obra. Scipione Borghese, per exemple, va fer aquesta fantàstica obra de Bernini, que és un centurió que es llença al buit. I bé, anem a parlar una mica d'aquest senyor i la seva bulímia, que li diuen la seva bulímia d'obres d'art. Estem en el segle XVII, amb uns jardins barrocs fantàstics, en un palau fantàstic i amb un senyor que li interessa molt Caravaggio. Scipione Borghese, aquí veiem retratat per Bernini, potser a la dreta retratat per Caravaggio, no sabem si és un retrat de Scipione, però ho podria ser si comparem els dos retrats, el de l'esquerra per Bernini i el de la dreta per possiblement Caravaggio, òbviament més jove, el retrat de Bernini està fet només un any abans que aquest cardenal morís, doncs realment ens donen aquesta idea que podria ser ell, no? Ell era un apassionat de Caravaggio i va fer tot el que va poder per quedar-se amb les seves obres. Primer va acusar aquest home que veieu aquí, el Cavalier d'Arpino, el mestre de Leonardo, un home important en el seu temps, de tenir una possessió d'armes il·legal i per poder, diguéssim, acusar-lo i ell que hagués de pagar molts diners per sortir de la presó i ho hagués de fer en forma de quadres, en forma de 107 quadres que ell tenia del seu deixeble Caravaggio quan era jove, els quadres que Caravaggio va pintar durant la seva joventut al taller del Cavalier d'Arpino. Doncs bé, l'any 1607 l'acusa de possessió il·legal d'armes absolutament injustament i ha de cedir la seva col·lecció a la Cambra Apostòlica. La Cambra Apostòlica, és a dir, el papa, el primer que farà, òbviament, Pau V, és de nou, com havia fet amb totes les escultures que anava trobant mentre feia l'urbanisme, ho dona de nou al seu nebot Scipione Borghese perquè ampliï i infli la seva col·lecció. Entre aquestes obres, per exemple, hi haurà la famosa cistella de fruites de Caravaggio, que veiem a l'esquerra, que és la primera natura morta de la història, ja ho sabeu, i que en el fons és una vanitas, és una al·legoria del pas del temps, o el jove amb cistella de fruites, que era un amic seu, aquest noi, precisament, també un pintor del cercle, del taller del Cavalier d'Arpino i moltes altres obres
que dintre d'aquestes, ni més ni menys, 107 obres que impunament roben al Cavalier d'Arpin. Penseu que Caravaggio ja era un home cotitzat, no? La Madonna dei Palafrenieri, que veieu aquí, la Madonna dels Palafreners, és retirada també de l'altar de Sant Pere, ni més ni menys, per ser poc decorosa, per ser indecent. Maria ensenya els pits, Maria sembla una prostituta, una tavernera, no? Una senyora d'una taverna, d'aquestes tavernes que freqüentava, d'aquestes prostitutes que freqüentava Caravaggio, no? Ja tots sabeu l'art de Caravaggio com era, i Santa Anna està extremadament bella, notablement, per dir-ho així, clarament bella, no gens idealitzada. No compleix, doncs, els preceptes teològics del decòrum i, per tant, es treu del palau, perdoneu, de la seu del Vaticà, de la Basílica, però en lloc de cremar-se, guardar-se, evidentment, torna a anar en mans del cardinale Nipote, en mans de Scipione Borghese. Scipione Borghese també crearà conflictes diplomàtics per la seva passió per l'art. És el cas d'aquesta fantàstica deposició de Rafael. És una obra clau en la història de l'art que ha apassionat a Dalí i ha apassionat a molts altres autors que l'han refeta. És la deposició Baglioni de Rafael, realitzada l'any 1507, en motiu d'un dels pitjors episodis de la història d'Itàlia i concretament de la història de Perugia, d'on era Rafael, i per això li encarreguen aquest quadre. A Perugia, doncs, aquí veieu la ciutat de Perugia, estava dominada, com moltes altres ciutats d'Itàlia, per la baralla entre clans. A vegades clans d'una mateixa família. Pensem en els Mèdici, que es separen i hi ha clans dintre dels mateixos Mèdici. Doncs el mateix passava entre els clans de la família Baglioni. Aquí en veiem el retrat d'un d'ells, una riquíssima i grandíssima família militar, eren militars que amb una contínua guerra civil hi haurà enfrontaments continus i cops d'estats continus a la ciutat de Perugia. Perugia estava dominada per aquesta família, era com una dictadura d'aquesta família, com passava amb els Mèdici a Florència, i això era molt normal a totes les ciutats-estats, no? Més o menys encobertes, eren dictadures totes elles, i per tant, quan calia treure algú, el que feien era matar-lo. Aquí veiem un dels protagonistes d'aquesta història, un dels Baglioni, aquest que veieu aquí, que és traït per un altre Baglioni, que és aquest d'aquí. De fet, era família, però més indirecta, és igual. És traït per el clan, un dels clans enemics. El que li dirà és que la seva dona està, diguéssim, traint-lo amb el seu oncle. Aquest home, el senyor Baglioni, absolutament desesperat, es vol revenjar del seu oncle, cosa que era mentida, i mentre va a revenjar-se del seu oncle, l'enemic aprofita que ella ha baixat la guàrdia, a més, acabava d'haver-hi una boda molt gran i, per tant, la guàrdia estava una mica baixada i el que farà és matar els que es casen, a la família dels que es casen, en fi, fa una massacre. Adonant-se del que havia fet, el Baglioni, que havia sucumbit a aquesta mentida, demana perdó a la seva mare, una mare que veu perdre a més fills, a més nebots, a més de tot, una mare que veu perdre la seva família, però la mare el repudia. La mare el repudia. El senyor Baglioni, aquest senyor, és aquest d'aquí. Perdoneu, aquí.
Ara, aquest d'aquí i aquest. Això que veieu aquí és aquest que veieu aquí. És Grifonetto Baglioni, representat aquí per Perugino, ni més ni menys, dintre de l'adoració dels Reis Mags. Com feien molt els Mèdici, com feien tants que s'autorepresentaven com a reis, com a patges, etc. Bé, la mare, què li passa? Repudia el seu fill, però quan el repudia el fill ha de fugir de la ciutat i òbviament durarà 3 dies perquè l'oncle, que s'ha pogut escapar de l'intent d'assassinat, és a dir, l'oncle que no s'havia anat al llit amb la seva dona, però que es veu que el volen assassinar, s'escapa i, evidentment, la seva vendetta no es farà esperar i matarà a aquest jovenet. El matarà. La mare, que l'havia repudiat, es quedarà profundament compungida, s'arrepentirà d'haver-lo repudiat i voldrà donar una pala d'altar. No és una pala d'altar, és una gran obra, però no ve a ser una pala d'altar, per la capella funerària de Grifonetto que hi haurà a San Francesco al Prato, en un convent a Perugia. En memòria del fill Grifonetto farà pintar a Rafael una gran obra que és la Deposició Baglioni. Aquesta deposició, doncs, tindrà lloc, es posarà aquí dintre i Rafael pintarà la cara del principal personatge, serà la cara, aquesta d'aquí, de Grifonetto Baglioni, la cara de Maria Magdalena serà la cara de el que serà la seva vídua, la vídua Zenòbia Sforza, la que teòricament se'n anava al llit amb el seu oncle i no era així, i la pròpia mare desesperada, la mare de Grifonetto, la que l'ha repudiat, provocant així la seva mort, és ni més ni menys que la pròpia Maria, que està absolutament desmaiada després de veure, aquí la tenim, la mort del seu fill, Atalanta Baglioni. Per tant, estan representats en una gran drama, en el drama de Crist es representa el drama de la família. Bé, a la nit de l'any 1608 desapareix la famosa obra de Rafael, desapareix, perquè després d'intentar-la comprar nombroses vegades, però que, òbviament, les famílies de Perusa no volen que vendre una obra que és com vendre, no sé, la col·lecció de cases del Cercle del Liceu o vendre, no sé, una obra inclús molt nacionalista, que era seva, que formava part de la seva història, no? És com vendre alguna cosa, no sé si es pogués vendre a la Sagrada Família, diguéssim, i així és que amb la complicitat dels frares i després de pagar-los 50 làmpades de plata, els frares deixen que Scipione robi aquesta obra i que a poc després serà transportada a Roma i que constituirà part de la seva col·lecció. Scipione Borghese arriba a fer arrestar, inclús a fer arrestar a Domenichino, per exemple, per la fantàstica obra de la Casa, que també té a la seva col·lecció, i tant és així que els autors comencen a sentir por d'aquest mecenes, i Guido Reni, que farà una de les grans obres per Scipione, que és la decoració de la volta del Casino de l'Aurora, del Palau Pallavicini, marxarà i dirà jo me'n vaig abans que aquest tio, no sé, em faci el que sigui, no? Dintre de la col·lecció Borghese, evidentment, tothom coneix la Paolina Borghese Bonaparte, amb l'aparença de Venus vencedora, després de guanyar la Poma d'Or d'aquest Paris, que finalment l'elegeix, feta per Antonio Canova, que llavors era inspector general de l'Antiguitat i Belles Arts de Roma, és a dir, agafar el que faria Rafael un temps enrere, és a dir,
controla les excavacions arqueològiques, per dir-ho d'alguna manera. L'obra està col·locada dintre d'una sala que també està decorada amb temes que fan relació amb Venus, com aquesta que veieu aquí, històries de Venus i Enees. I el que hem de saber, per entendre també una mica l'obra, què passa amb aquesta obra, és que Antonio Cánova, àlies Alfídies, imagineu-vos com era conegut, aquest supercrac, en el sentit que era molt famós en la seva època, tan famós que Napoleó li fa fer diversos retrats, alguns li agraden, alguns no li agraden. Aquest retrat tan hel·lènic de nu no li agradarà, a un francès això no li agrada, a un emperador no li agrada, però sí que li agradaran els bustos que veieu a la dreta, que realment sembla un Cèsar, sembla un Cèsar, però amb un punt francès. Evidentment, això el Napoleó el portava boig. Paulina Bonaparte era coneguda per la seva bellesa, però també per la seva frivolitat i pels seus nombrosos amants. Era la germana preferida de Napoleó, la que s'ofereix a acompanyar-lo a l'illa d'Elba, tot i que la seva vida dissoluta posa molt nerviosa a Napoleó, que li diu en diverses cartes que, sisplau, es porti bé. Tant és així que finalment Napoleó decideix casar-la amb un Borghese, amb Camillo Borghese. Ella era una dona que portava vestits transparents, estava obsessionada per la neteja corporal, quan en aquell moment es netejaven un cop cada 15 dies, feia banys en llet, etc. I la tenim arxiretratada perquè era una mica com, no sé com dir-ho, com una model, com el que ara seria una model, doncs en aquell moment era aquesta dona que era quintessència del glamour, quintessència de la moda, el model per totes les dones, i la casen amb un senyor amb la que no s'hi entén gens, que és Camillo Borghese, un home també molt frívol. És aquest home que veieu aquí, Camillo Borghese, faran moltes festes, però ella diu que és impotent i ella sempre farà la seva, inclús viuran separats. Aquesta és la història de com aquesta senyora arriba a la cort dels Borghese, a la casa, al palau de Camillo Borghese, que era el palau Borghese del seu avantpassat, Scipione Borghese. Camillo va fer uns jardins molt importants, etc. I les males llengües deien que va posar nua, va posar nua, mamma mia, per Antonio Cánova. Quan li van preguntar, ella dirà, doncs sí, no feia fred i hi havia foc, per tant, sí, va assentir, va donar a entendre que va posar nua. Bé, com s'acaba aquesta col·lecció? Napoleó obliga a vendre a preu molt baix en la col·lecció Borghese a França, entre l'any 1807 i 1808. Les escultures són desmuntades i transportades al Museu del Louvre i moltes d'elles avui formen els nuclis fonamentals de la seva col·lecció arqueològica. La col·lecció que quedava va ser venuda a l'estat italià, des dels Borghese van vendre's el que quedava a l'estat italià l'any 1902 i es va obrir així el museu que avui en dia coneixem tots com Museu Borghese. És per això que escultures tan importants com l'Hermafrodita jacent, el llit de la qual va ser fet per Bernini per completar una obra que era una obra hel·lenística, està avui en dia al Louvre i no està al Borghese. Hi ha un altre d'Hermafrodita, però no és aquest. Bé, canviem d'època, anem molt més endavant. Hem fet una obra del Renaixement, després ens hem anat al Barroc, ara després ens hem anat a Napoleó i ara anem-nos-en ja a finals del XIX i inicis del XX amb l'obra de Klimt i concretament amb diverses obres de Klimt. Jo em fixaré una mica més
amb aquesta, amb Adele Bloch-Bauer, que veieu aquí, a la dreta una de les seves no descendents, bueno, sí, seria una descendent d'Adele Bloch-Bauer, la que té el quadre a les seves mans, i tot el conflicte de totes les obres de Klimt amb l'estat austríac i amb els descendents jueus que havien estat els models, els clients, els propietaris de les obres de Klimt. Aquí hi ha un liu i veurem quin és aquest liu. Molta gent haureu vist La Dama d'Oro o La Dama d'Or, la pel·lícula que explica la història d'Adele Bloch-Bauer i la lluita judicial de Maria Altmann, la seva descendent, per recuperar les pintures que havien estat propietat de la seva família. Per entendre una mica què passa amb Klimt, els nazis, els jueus, etc., hem de saber que, primer de tot, que els clients de Klimt eren industrials, banquers, professions liberals, intel·lectuals, i això és igual a jueu. Els jueus a Viena, podríem dir 500 exemples, eren intel·lectuals, eren rics i eren mecenes. Tenien salons, hi havia molts salons. El saló d'Adele, que veiem aquí, Adele, us he posat dues fotografies perquè veieu la similitud amb la seva cara, era especialment conegut. Era una dona que regentava un saló. Les cases jueves de Viena, com aquestes, doncs imagineu-vos com tenien les obres de Klimt, aquí en veiem unes quantes, que decoraven aquests salons amb un cert regust, a vegades modernista, de la Secession, d'un modernisme molt contingut, i en aquest cas estem a la sala de música d'un propietari de Viena, perdoneu, que tenia les obres de Klimt. Arriben els nazis i els nazis, si bé declaren degenerat molts artistes avantguardistes, Klimt per ells, com Franz von Stuck tampoc ho serà, em refereixo Franz von Stuck, Klimt, avantguarda no, però abans de l'avantguarda sí. A Hitler li agrada el modernisme, li agrada el simbolisme, li agrada aquella pintura de fi de segle, finisecular, vull dir, el palau de Hitler a Múnich era la casa de Franz von Stuck, el mestre de Kandinsky, no Kandinsky. Kandinsky era degenerat. Franz von Stuck, que fa Salomés i Amazones, li agrada a Hitler. I Klimt el mateix, aquesta pintura decadentista, modernista, etc. Ara bé, clar, aquesta pintura la tenien els jueus i en la persecució dels jueus, òbviament, tal com faran en molts altres llocs, el que faran és confiscar. Doncs confisquen els béns, confisquen les obres de l'alta burgesia vienesa. Amb les obres en faran, per exemple, com van fer, això li agradava molt a Hitler, fer grans exposicions massives, com va fer amb la d'Entartete Kunst o d'Ewige Jude, és a dir, expos que ho petava. L'any 43 va fer una de les exposicions més grans que mai s'han fet sobre Klimt. Aquí teniu el cartell que posa Gustav Klimt, exposició en el pavelló de l'antiga Secessió. Recordeu que Hitler era austríac i recordeu que Hitler volia ser pintor però no va entrar, per 2 cops el van tombar a l'Acadèmia de Belles Arts. Bé, quan els nazis veuen que van a perdre la guerra, bàsicament el que fan és incendiar les obres. Prefereixen que morin les obres a que les tinguin els enemics. Elisabeth Lederer, aquí veieu aquí, modelant per Klimt de l'any 16, per salvar la vida, imagineu-vos què fan els jueus en aquell moment, afirma que té una filla
que la seva filla és una filla natural de Klimt. Klimt va tenir 14 fills naturals. I d'aquesta manera ella pot conservar la seva vida. Tant era la veneració que tenien els nazis per Klimt. Amb Adele la història és que ella mor de meningitis abans dels nazis. En el seu testament donava el seu retrat al Museu Estatal d'Àustria, però evidentment arriben els nazis, el seu marit ha de marxar, el seu vidu ha de marxar, s'exilia a Suïssa i li confisquen, evidentment, totes les obres. Quan mor el marit Bloch-Bauer, en el seu testament, en l'any 45, designa els seus nebots, entre ells Maria Altmann, com a hereus del seu patrimoni. A partir d'aquí, és que això s'ha d'entendre molt bé, a partir de, no d'aquí, sinó més endavant, comencen els jueus a reclamar allò que els hi és confiscat. Ara bé, en el cas d'Adele Bloch-Bauer, per exemple, ella havia donat la seva obra al Museu Estatal d'Àustria, no als seus nebots. Aquí venia una mica la cosa, no? I hi ha molts lius com aquests entre descendents de jueus, inclús ara, i el govern austríac. Per què? Perquè quan veuen els nazis que la cosa s'acaba i que incendien les obres que queden, que es salven d'aquesta atrocitat, se'n van als museus estatals d'Àustria, com va ser el cas d'Adele Bloch-Bauer, o són venudes. Una de dos. O es cremen, o van als museus, o es venen. La qüestió és que els jueus no les tenen. El que era seu ja no ho tenen. Aquí comença la lluita dels jueus hereus per la restitució de la seva legítima propietat. La dama d'oro, legítima o no, guanya aquest judici. Guanya aquest judici. De forma que el govern austríac torna 5 pintures de Klimt als descendents d'Adele i Ferdinand Bloch-Bauer. És una pena per Àustria quan marxa Adele, que Adele és una de les icones de Klimt. Tant és així que fixeu-vos aquí, us he posat una fotografia d'una parada d'autobús que diu Adele geht, Adele marxa. Se'n va. La pena és que Altmann, aquesta senyora que veieu aquí, en lloc de donar-ho a un museu, el que va fer és vendre-s'ho. Es va vendre l'obra per 150 milions de dòlars. En el que era la restitució més important d'obres d'art confiscades pels nazis, ella, perdoneu, o sigui, el que li donen, ho dic millor, perdoneu, el que li dona al govern austríac, aquestes 5 pintures, tenen un valor de 150 milions de dòlars. Ara bé, com deia, reprenent el que deia, ella es ven la seva obra i la seva Adele Bloch-Bauer i la ven a través de Christie's a Ronald Lauder, que és, al seu torn, és un jueu. És el president del Congrés Jueu Mundial, ni més ni menys, i president dels cosmètics Estée Lauder, per tant, un home amb molts diners, que té una galeria que avui podeu veure al Museu d'Art alemany i austríac a Nova York, que s'anomena Ronald Lauder Neue Galerie, la Neue Galerie de Nova York. El retrat d'Adele Bloch-Bauer està allà. Està allà. I el va comprar per 112 milions. La fundació de la Maria Altmann farà una fundació que es dirà Fundació Maria Altmann, amb tots aquests dinerots que es queden, per recolzar el Museu de l'Holocaust.
Altres obres, com La dama del ventall, que pertanyia a l'industrial Erwin Bühler, aquí la podeu veure en el seu lloc original, també acabarà venent-se. I les teles de Klimt arribaran a tenir rècords al mercat de l'art. S'han venut obres de Klimt fins a un valor de 1.000 milions de dòlars i la dama del ventall, concretament, la ven Sotheby's a un client de Hong Kong per 97 milions d'euros. El quadre més venut, més car, perdoneu, que es ven a Europa. Altres obres, per exemple, aquesta que veiem aquí es va vendre a Paul Allen, que té una col·lecció, és cofundador de Microsoft, per tant, molt ric. La col·lecció Paul Allen d'aquesta obra la va comprar per 93 milions d'euros. O Sotheby's va vendre aquesta obra a Sotheby's New York per 45 milions de dòlars. Històries, moltes, de conflicte entre el govern austríac i famílies jueves segueixen en l'aire, segueixen actives. No només amb el conflicte amb el Museu Austríac, sinó amb altres museus on, per A, per B o per C, havien acabat anar a petar aquestes obres. És el cas de Rosés sota els arbres, que era propietat del Museu d'Orsay, i va ser restituïda a la família jueva en el seu moment, en aquesta operació que es fa, que fan tots els museus, etc. El cas d'aquesta família era una dona jueva, Nora Stiasny, la ven l'obra durant la dominació nazi per poder fugir, per tenir diners per fugir. Tot i així, ella i tota la seva família són deportats a Polònia i moren tots a l'any 42. Però bé, queda família d'aquesta senyora que se sent, que reclama els seus drets com a descendent i així torna l'obra a les famílies originals. Per acabar, us parlo de Hilma af Klint, no Klimt, sinó Klint, que és una de les històries més fantàstiques que han passat darrerament en les col·leccions de museus. Avui en dia la seva obra està al Moderna Museet. Ella és aquesta dona que veieu aquí dalt, una de les úniques primeres dones que van poder estudiar art a Estocolm, i ella es creia que tenia contactes amb esperits, feia espiritisme. Aquest és el lloc on ella feia espiritisme amb les seves amigues i es posava en contacte amb fantasmes que tenien noms com Amaliel o diversos noms, i Amaliel li diu que ha de pintar unes pintures per al temple de l'harmonia entre matèria i esperit. Molt influenciada per la teosofia, per l'antroposofia, que també Mondrian o Kandinsky van ser-ho en el seu moment, molt influenciada per Rudolf Steiner. Ella el que farà és començar a pintar una sèrie d'obres que seran les primeres obres d'art abstractes de la història de l'art occidental. Abans que Kandinsky, ella pintarà obres com aquesta que veieu aquí, guiada per un mestre secret, per un mestre, diguéssim, per un esperit. Ella és molt conscient que el que li passa és molt bèstia, ho manté en secret i segueix pintant, fent coses com aquestes d'aquí, que diríeu que són obres de la Bauhaus dels anys 19 i són obres molt anteriors que responen als dictats d'aquesta connexió que ella tenia amb el més enllà. L'any 44 mor als 82 anys, atropellada per un tramvia a Estocolm, i ella, que havia presentat la seva obra a Rudolf Steiner bastants anys abans, com aquesta d'aquí que és fantàstica, Steiner li diu: escolta, mira, no ho ensenyis perquè ningú ho entendrà. Quina tonteria de frase li diu a Steiner. I ella
li fa cas, amb la qual moltes obres, més de 1.000 carpetes, tot en caixes, ho posa. Ella no estava casada ni tenia fills i ho llega al seu nebot, Eric F. Klimt, amb la condició que no obri res, que no mostri res al públic fins passat 20 anys. Fa poc? Relativament poc, el director del Moderna Museet va obrir aquestes caixes, va poder veure els 150 quaderns i les més de 1.200 pàgines escrites i pintades per Hilma af Klint i es va descobrir així una gran eslabón perdido en la història de l'art. Jo crec que és una de les grans fites i peripècies, parlant de peripècies com avui parlem, si no la més important dels últims anys, que és el descobriment d'un nou personatge que anticipa en anys a la Bauhaus i a Kandinsky. Bé, només dir-vos que hi ha moltes obres i moltes històries a dintre del que és el col·leccionisme. Per exemple, Courbet i l'origen del món, aquesta obra tan encara impactant, té històries tremendes que passen des de a la d'esquerra diguéssim, un polític turc, que li agradaven els prostíbuls, a un noble hongarès, al del mig, fins a arribar ni més ni menys a Jacques Lacan. Jacques Lacan. Jacques Lacan és un gran psicoanalista, no? Courbet és el que fa aquesta obra, aquí el veiem representat, aquest pintor, i la fa a instàncies de Khalil Bey, que el veiem aquí, aquest diplomàtic turco-egipci, que freqüenta prostíbuls com el de Madame Tourbet i molt probablement allà algú li parla de Courbet, que ha comprat quadres de Courbet com un Venus i una Psique, que igual li devia d'ensenyar alguna molt eròtic, i ell diu, ostres, això m'encanta, vull comprar aquest tipus de quadres. I se'n va a veure Courbet. Courbet, però, li diu, jo no li faré un quadre, una còpia d'un quadre. Jo, si vol, aquesta Venus i Psique, li faig la continuació del que seria aquest quadre. I li fa ni més ni menys que la continuació, basant-se en aquests prostíbuls, com el que veieu aquí, perquè veieu una mica aquest ambient que hi havia, amb aquestes postals eròtiques que ell podia tenir, aquests prostíbuls que el seu client freqüentava, i li farà ni més ni menys que aquesta obra, potser de les primeres que mostren obertament una relació de lesbianes, que és El somni o Les dues amigues de Courbet, que fins i tot té objectes eròtics com aquest objecte que hi ha aquí. Per tant, són obres netament inclús pornogràfiques en aquell moment. Bé, juntament en aquesta obra també li dona aquesta, és la que ens ocupa avui en dia. I es basa en fotografies eròtiques i pornogràfiques, com aquesta que veiem d'August Belloc. Aquest senyor turc, evidentment, aquesta obra no la pot tenir al saló de casa seva, la té a la toilet i només l'ensenya a gent que ell escull. I la té amagada darrere d'un vel verd, d'un taló verd que corre i descorre ensenyant els seus convidats. Hi ha teories que diuen que potser la model havia estat aquesta que veieu a l'esquerra, una vella irlandesa, que és la mateixa que havia estat també model per Whistler. No se sap molt bé quina era aquesta model, però el que ens ocupa aquí són les peripècies d'aquest quadre. I fixeu-vos-hi que apareix ja més endavant, no se sap com, perdem el fil de la història del quadre. Sabem que aquest diplomàtic turc s'arruïna en deutes de joc perquè era un tarambana i es ven l'obra, però apareix l'any 1910 a la galeria Antoine de Lanarde i apareix amb un doble resorte, una mica com la maja desnuda i la maja vestida, que també tenia una a sobre de l'altra. En aquest cas, fixeu-vos que s'obria i es tancava amb aquesta espècie de porteta, i quan tancaves la porteta el que es veia era aquesta obra d'aquí, que la podem veure millor aquí. Le Château de Blonay,
que és un paisatge que Courbet havia pogut pintar durant el seu exili. Per tant, s'havien col·locat aquestes dues obres perquè es pogués amagar aquesta cosa tan pornogràfica. Un dandi amb totes les de la llei, Ferenc Hatvany, de Budapest, industrial i banquer, aquí veiem a la col·lecció, compra l'obra fascinat per posar-la a casa seva, aquesta casa que veiem aquí. La seva casa tenia obres de la talla del Greco, que aquí us poso a l'esquerra, les que són en blanc i negre en la fotografia. Molts grecos, li encantava el Greco, però també compra l'obra de l'origen del món de Courbet. Fixeu-vos-hi que era un verdader museu, no només de quadres, sinó també coses molt interessants a nivell d'objectes. Aquest és el noble Herzog, li deien, el noble Hatvany. Bé, ell també era jueu i, per tant, fixeu-vos-hi, quan jueus apareixen en les nostres històries, perquè no li confisquin, deposita els seus quadres al banc de pest sota noms dels seus amics no jueus. Hi havia Crànecs, Renoirs, Delacroix i tot el banc sota el nom dels seus amics que no eren jueus. La seva casa és confiscada per la Gestapo i ja més endavant, a l'any 45, els soviètics que arribaran a la ciutat, aquests sí que confiscaran els seus quadres i el quadre de l'origen del món sembla ser que s'anirà cap a Rússia. Cap a Rússia. Quan Hatvany, que sobreviu a l'Holocaust, s'estableix a París, li arriba un desconegut hongarès i li ofereix de comprar els quadres que ell tenia a casa seva, entre ells el de Courbet. És aquest desconegut hongarès un enviat dels russos? És un aprofitat? No se sap. Sigui com sigui, compra 17 quadres i la resta estan avui en dia als museus de Pushkin i de l'Hermitage. Vaig acabant. Aquí veieu, per exemple, mentre ell estava a l'Hotel Brighton visquent, aquest Herzog, aquest duc, finalment es vendrà l'origen del món a Jacques Lacan. Serà una venda confidencial i Jacques Lacan la tindrà a la seva casa d'estiu, la seva casa de camp de Guitrancourt. I la seva esposa, que l'alterarà una mica, veure allò tan explícit, li dirà ni més ni menys a André Masson que li faci aquesta obra que veieu aquí, que és el perfil de fet, és el perfil d'aquesta dona nua, no? Per tant, s'insinua i també tindrà aquest resort, serà la mateixa tècnica que tenia el quadre en la seva primeria. És una obra aquesta que veuran Picasso, Dora Maar, Marguerite Duras, Duchamp, etc. I finalment l'esposa de Jacques Lacan la deixarà a l'estat francès i avui en dia està al Museu d'Orsay. Doncs bé, moltes gràcies a tots per haver assistit a aquesta conferència i ens veiem a la propera vegada. Que vagi tot molt bé. Gràcies a tots.